Bé, bona tarda. Aquesta és una sessió dins del Fòrum d'Alternatives a l'Atur, la Pobresa i la Desigualtat. Serà un taller del grup impulsor del Parlament Ciutadà i plantegem la possibilitat d'estudiar junts tres mesures que creiem que són complementàries per fer front precisament a aquests problemes plantejats com a alternatives. Aquestes tres mesures, la primera és un pla de xoc sobre rehabilitació integral i energètica d'edificis i d'habitatges, tota una sèrie de característiques de creació d'atur, de formació, d'autofinançament, de reducció de la despesa energètica. La segona mesura té a veure amb com poder implantar algun dels sistemes que existeixen actualment sobre moneda social i complementària d'àmbit nacional i amb possibilitat d'un sistema de crèdit sense interessos i de finançament públic sense haver de dependre de la banca privada. I el tercer té a veure amb la desigualtat, com podem, a través d'una consulta, d'un referèndum, establir quina és la relació entre les rendes mínimes i les rendes màximes. Doncs intentaré anar a explicar alguns exemples sobre aquestes tres propostes, coses que existeixen, i convidar-vos a com podem treballar juntes per intentar aquí a Catalunya poder posar en marxa alguna d'aquestes mesures, veure la seva complementarietat entre elles i amb altres que òbviament s'estan plantejant en aquest fòrum aquests dies. La primera té a veure amb una situació catastròfica. Gran part d'aquest 23% d'aturats registrats o que diuen l'EPA, etc., quasi la meitat corresponen a professionals que s'han quedat sense feina degut a la crisi immobiliària. Aquestes persones, una part d'elles tenen una bona formació, d'altres seria millorable i molts d'altres que no hi van participar es podrien formar. En què consisteix aquest pla? Està inspirat en diverses propostes que han aparegut en diferents mitjans, entre ells El País, recollit per l'economista Alfredo Pastor, que ell cita el Peridis, el dibuixant, i bàsicament és 17 milions d'habitatges a tot l'estat espanyol, en el cas de Catalunya ens ho hauríem de calcular, que necessiten rehabilitació integral, que inclogui la rehabilitació d'eficiència energètica, i això a part d'una quantitat enorme d'edificis oficials, públics, escoles, hospitals, oficines, etc. Aquest pla, segons els càlculs de Peridis citats per Alfredo Pastor, podria significar la creació en els primers anys de 350.000 llocs de treball anuals, perquè no només hi ha el treball directe, sinó tota la indústria indirecta que proveeix de tot tipus de materials, entre ells tots els que tenen a veure amb la producció d'energia eficient, el tema de renovables, el tema d'eficiència d'aïllament, etc. Com es podria finançar aquest pla? Doncs ells mateixos plantegen que això forma part precisament d'un dels objectius del Pla Juncker i que, per tant, part dels diners que han de venir a l'estat espanyol del finançament europeu seria perfecte per això. Per què? Perquè no és una despesa, no és consum, és inversió. Per què és inversió? Perquè tot allò que s'estalviï d'energia en fer els habitatges un 10% i que sigui només un 10% més eficients de reducció de despesa energètica, vol dir que en 10 anys, amb aquest 10% d'estalvi d'energia, es pot finançar el pla. Què cal? Un avançament. Aquest avançament ells plantegen que sigui precisament l'ajuda europea, també pot ser finançament públic, després veurem a la segona mesura si també hi podria ajudar, però amb un col·lectiu que s'ha creat aquí a Barcelona darrerament que es diu Desaïlla't, hem estat estudiant la possibilitat
que només amb la compra col·lectiva, és a dir, amb comptadors comuns en cada illa o en cada conjunt de blocs de cases o en cada conjunt d'habitatges d'un mateix edifici, només amb la compra col·lectiva d'electricitat podria significar ja un estalvi al vora del 5% de la factura d'energia elèctrica. Si a això ja afegim les ajudes públiques previstes per a rehabilitació d'edificis i per eficiència, ens anem de nou en aquest 10%, de manera que no s'ha de comptar només amb inversió privada ni només amb ajuda pública, sinó que amb una forma d'autoorganitzar-se la ciutadania, creant en comptes de comunitats de veïns, creant associacions de comunitats de veïns d'illes, per exemple, de l'Eixample o de barris o de zones concretes de determinats barris o pobles de Catalunya, doncs això permetria en gran part autofinançar-se. Òbviament hi ha companyies distribuïdores, comercialitzadores com Som Energia que podrien participar, hi ha banca ètica, banca social que també hi podria participar, i després veurem en la segona mesura com una moneda complementària d'abast nacional també podria ajudar. Els resultats d'això, per tant, serien una millora de la qualitat de vida perquè la gent viuria millor en cases més eficients i arreglades, amb ascensors, amb aïllament, amb més bona climatització tant a l'estiu com a l'hivern. Dos, una reducció de la despesa energètica, no només de cada llar, que això els primers anys no es notaria perquè seria el que serviria per invertir, sinó també en el global. S'ha de tenir en compte que petroli, gas, etc. és la principal despesa d'importacions que té l'estat espanyol i per tant reducció d'això seria molt important. I tercer, formació. Per què? Perquè en comptes de fer cursos online de fusteria o en comptes de fer cursos per tenir un títol i tenir un certificat, poder aprendre dels professionals bons junt amb tota una nova generació de gent jove que no té feina en tot el que és rehabilitació integral, que toca tots els oficis, doncs seria una gran oportunitat de millorar la qualitat professional també del país. Aquesta és la primera mesura, s'han de fer números, s'ha d'aplicar aquí a Catalunya què significaria, però el que no s'entén és per què s'està trigant tant a aplicar-la, perquè fa molts anys que això s'està plantejant. Òbviament cal una decisió política, és un projecte de país, un projecte d'estat, i el conjunt de forces polítiques, sindicals i patronals hi han d'estar d'acord, però jo crec que en principi tothom hi sortiria beneficiat, començant per la gent que no té feina, i també per les arques de l'Estat, perquè això significaria una reducció en el subsidi o en el tipus de suports que es dona a la gent que no té feina, especialment els de llarga durada. Bé, aquesta és la primera mesura. M'agradarà molt sentir què en penseu i com podem treballar per posar-la en marxa. Un primer pas, doncs ara en les properes eleccions, tant les municipals com les del 27S com les espanyoles, cadascun al seu àmbit, és molt senzill, plantejar el pla i demanar que les forces polítiques s'hi pronunciïn, si s'hi comprometen, si hi creuen, si volen, si no. Sembla que a les eleccions municipals a Barcelona ja he sentit a diverses de les forces que estan fent aquests càlculs i que estan mirant de posar-se seriosament a impulsar això. No es pot esperar, la gent que no té feina no pot dir que algun dia s'arreglarà això. De moment s'ha de menjar, s'ha de poder guanyar la vida, la gent ens hem de poder organitzar i hem de poder millorar també la sobirania, no només social, sinó també energètica. I òbviament aquestes dues sobiranies, en el cas català, faria un bon fonament de cohesió social i de rellançament de l'economia que donaria força a la sobirania nacional. La segona mesura és un tema molt menys conegut. Hem sentit tots a parlar de les monedes socials i complementàries, de la banca ètica. Hi ha algunes experiències que estan anant més enllà d'això i voldria citar una que està totalment amagada però que s'està plantejant en el govern grec de Syriza, que ens en diuen l'eurodracma.
sabeu que a Grècia hi havia el dracma, la moneda grega, després va passar a l'euro, doncs ells plantegen una moneda complementària que es digui eurodracma, equivalent a l'euro, que permetria només per ús intern, seria electrònica, només amb aquestes dues circumstàncies ja difícilment permetria evasió de capitals i blanqueig de capitals i tràfics de tota mena, i la emetria el Banc Central de Grècia per finançar la despesa pública amb tot el que són rendes socials, funcionaris, etc. No seria d'obligada acceptació, perquè si allò es passaria a ser una moneda, sinó que simplement és un mitjà de pagament que permet facilitar que l'economia real s'activi. Per què? Perquè si, per exemple, la renda garantida de ciutadania, que s'està tractant també aquí, li fan falta, en el cas de Catalunya, 2.000 milions d'euros a l'any, i el govern i part del Parlament diuen que no és possible perquè no hi ha aquests diners. Ara imaginem que el govern de la Generalitat o que l'associació cooperativa que està impulsant això fes aquest préstec sense interessos perquè la Generalitat pogués repartir aquests 2.000 milions d'euros a la gent que li correspongui la renda garantida de ciutadania. Aquests 2.000 milions d'euros a l'any anirien a Suïssa? No. Es quedarien a sota una rajola? Tampoc. On anirien? Doncs la gent amb la seva targeta de pagament aniria a les botigues, al petit comerç, a pagar lloguers, a pagar deutes. Això què permetria? Activar l'economia real i amb aquesta activació els petits comerços, les empreses pagarien impostos i al pagar impostos es recuperaria al cap d'uns pocs anys aquesta inversió feta per part de la Generalitat amb un avantatge, que tant el cas de Grècia com el cas de la Generalitat no poden endeutar-se. Els han acabat els mercats exteriors per endeutar-se i per tant estem atrapats a pagar un deute impagable, etern, amb uns interessos enormes, i si volguéssim sortir d'això i ens donessin interès la banca privada, doncs seria més interessos, encara seria un deute més etern. Un sistema d'aquest ordre ens permet guanyar sobirania monetària, sobirania financera, no haver de dependre de la banca privada i simplement activar l'economia. La moneda no és altra cosa que el reflex comptable de la producció real, de les capacitats de producció i de la producció real, tant de les persones, dels treballadors de les empreses com dels materials, recursos i maquinària. És absurd que tinguem un país preparat amb capacitats de tot ordre i que les tinguem aturades amb el drama que això significa perquè no hi ha diner. I no hi ha diner perquè a través de l'estafa del robatori que s'ha produït aquests últims anys, doncs entre tots hem de pagar l'estafa dels bancs i per tant paguem per doble, el que ens han robat primer com a estafa i el que ara ens roben havent de pagar impostos perquè els governs paguin interessos i tornin el capital als bancs. Bé, aquesta segona mesura, hi ha altres iniciatives molt interessants, complementàries a aquesta, també molt poc conegudes, és el cas, per exemple, de Suïssa. A Suïssa hi ha un banc que es diu Banc Bir, que vol dir nosaltres, banc nosaltres, nostre, fet l'any 34 per 14 petites empreses, actualment té 70 i pico mil de petites empreses que hi participen, significa el seu moviment un 1,5% del PIB, que és molt, i només la seva moneda complementària i que permet que entre les empreses es facin crèdit i per tant quan hi ha dificultats d'aconseguir crèdit i car amb el franc suís, doncs el que fan les empreses és a través d'aquest banc cooperatiu donar-se crèdit entre elles i activar de nou l'economia real. I això pràcticament durant molts anys ha estat sense interessos, ara n'hi ha alguns però vaja, insignificants. Doncs és una forma d'activar l'economia sense haver de passar per l'Estat. Però inclús a Suïssa, amb el mitjà que tenen de convocar referèndums, s'estan recollint 100.000 signatures, en porten 50.000 i al desembre n'han de tenir 100.000, per fer un d'aquests referèndums per canviar la Constitució en un article en què diu el següent. El Banc Nacional de Suïssa fa 100 anys va imposar el monopoli de la creació dels bitllets de banc en els bancs, que es deien bitllets de banc perquè els feien els bancs privats. I això ara ningú discuteix que és el Banc Central de cada país, en aquest cas el Banc Central Europeu,
qui emet els bitllets de banc. Ara què ha passat? Que els bitllets de banc només representen com a molt un 10% del conjunt del diner que es mou cada dia. Què són els altres 90%? El diner electrònic, que és diner que se'n diu escriptural, diner a anotacions en compte corrent que els bancs creen quan anem a demanar un crèdit. Ells no tenen el diner previ, en dipòsit, només tenen un percentatge molt petit, això que se'n diu l'apalancament, que ens ha portat a tot aquest embolic, i la resta creen allò, tu treballes, tal, el tornes i llavors s'anota. I per tant, la creació monetària principal avui, el 90% de la massa monetària, no depèn dels bancs centrals que facin anar la maquineta i imprimeixin bitllets, sinó que depèn d'uns que són jutge i part perquè tenen benefici en inventar, crear diner a través del crèdit i alhora després recuperar-lo amb els interessos. Això té moltes conseqüències referides a la crisi econòmica i a tot ordre de desequilibris i de concentració de poder, però aquests suïssos, si guanyen el referèndum la primavera de l'any que ve, serà el primer país que recuperarà, perquè això fins fa molt pocs anys eren molts països que funcionaven així, que recuperarà la capacitat del Banc Central, en aquest cas de Suïssa, de crear el diner escriptural, donant crèdit al govern de Suïssa i als cantons perquè ells assumeixin amb aquests diners la despesa pública. Llavors tornem a estar en el que explicava abans. La creació monetària feta com a bé públic, com a bé comú, beneficia a tothom i no sotmet a l'economia a l'esclavatge dels interessos d'haver-los de tornar amb els anys i cada vegada crescuts. D'aquestes experiències n'hi ha diverses més. En el cas de Catalunya, des de fa 7 o 8 anys s'han posat en marxa 10 o 15 monedes socials i complementàries de tot ordre. A Vilanova hi ha la Turuta, hi ha la xarxa de la CES, hi ha l'Ecoseny, i també des de fa el mercat Ecoseny